Ja sabeu que el 2014 és l'any Berga i Boix i aleshores nosaltres vam proposar de fer un passeig artístico-literari, al final n'hem dit així, pel centre d'Olot, amb imatges dels quadres de Berga i Boix que es poden veure al museu. Actualment al museu hi ha una exposició que se'n diu Els inicis del paisatgisme, que serà des de, penso que ja fa un parell de setmanes que hi és o més, fins al 18 de gener. Aleshores el que han fet al museu és una selecció d'alguns d'aquests quadres i nosaltres el que hem fet és casar-los, si em permeteu dir-ho així, amb textos de Berga i Boix de llibres que són a la Biblioteca Marià i Vayreda. Per tant, hem casat pintura i literatura. I hem fet una ruta que n'hem dit passeig artístico-literari pel centre d'Olot. En principi hem aprofitat, perquè l'ACO ens ho ha permès i a més ja fa temps que hi treballem i ens tracten molt bé, doncs ens han ofert aparadors de botigues de l'associació. Ja sabeu que els aparadors són com finestres per a tots els ciutadans i per tant aquesta activitat ens semblava que l'havíem de presentar aquí perquè no quedarà exclusivament reduïda a l'alumnat dels cursos, sinó que tots els ciutadans que passegin des de la Fira del Dibuix, o sigui que cap de setmana fins a la Fira Orígens pel centre d'Olot veuran reproduccions, nosaltres hem portat algunes, però són reproduccions de quadres i al costat hi haurà un text de Berga i Boix, de tal manera que es podrà llegir un text més o menys que fa relació amb aquell quadre, pensant que, atenció, quan Berga i Boix va pintar aquell quadre no necessàriament hi va pensar en el text, nosaltres els hem casat i és collita nostra, és una mica una ruta artístico-literària perquè ens semblava que Berga i Boix és el gran desconegut com a pintor però sobretot com a literat i el que volíem era primer per als nostres alumnes, però també per a tots els ciutadans, que coneguessin quins llibres hi ha a la biblioteca perquè els puguin anar a buscar i llegir si volen, i després, si els interessen alguns d'aquests quadres, vagin a veure els originals al museu. D'acord? Hem casat aquesta pintura i aquesta literatura. Deixeu-me dir que cada vegada més ens adonem des del Servei de Català que ensenyar català té una dimensió social i una dimensió cultural que no podem obviar. És a dir, als nostres alumnes els ha de servir aprendre català per fer un salt després a la cultura i poder anar a la biblioteca a buscar un llibre, poder anar al museu, poder anar al teatre i entendre una obra de teatre i per tant cada vegada més hem de col·laborar amb molta gent diversa perquè aquest salt cultural sigui possible. Per això hem fet un primer pas a aquesta ruta de l'any Berga i Boix. A Càritas acollim i acompanyem persones. Treballem les actituds personals que afavoreixin la conservació dels llocs de treball. Necessitem la teva ajuda per fer-ho possible. Fes-te'n soci. Truca al 972 27 28 40.